El secretari general del PSB de PSOE, Ximo Puig, ha mostrat el seu desacord amb la manera en què el govern valencià conduís la sanitat. Així ho ha manifestat durant la seva intervenció al Club d'Encuentro Manuel Broseta, celebrat esta setmana a València. Puig ha posat l'accent en qüestions d'actualitat, com el copagament o la situació de les persones dependents. Hi ha, hi ha persones que no poden fer front al copagament, molts de persones discapacitades, i tenen que anar-se'n dels centres. Això significa que estem davant d'una societat que no és decent, i això no ho podem permetre. Per tant, quina és la nostra posició? La nostra posició és que hem de crear un model productiu que sigui capaç de mantenir un estat del benestar. Puig ha dibuixat també un nou model per a la sanitat valenciana, on destaca l'aposta per recuperar la gestió pública d'aquells centres que a hores d'ara formen part del denominat model Alcira, un model que, segons Puig, ha crescut sota l'obscurantisme. En lo privat, té que pilotar el privat, i el no públic ha de pilotar el públic. Això no vol dir que neguin aquestes concretes, però qui té l'autoritat i qui té la responsabilitat és el, el responsable públic. Per últim, menció directa per al president Fabra i el seu posicionament a favor de la reforma de la llei de l'avortament. Per a Puig, Fabra estaria perjudicant directament les dones valencianes. El senyor Fabra en tot se posiciona en l'extrema dreta del, del Partit Popular i jo crec que això és un gran error per a la comunitat valenciana perquè a més a més ha fet el ridícul espantós perquè quan va arribar a la decisió del Consell Nacional del, del seu partit finalment no va guanyar ni aquesta posició radical. No? El Club d'Encuentro Manuel Broseta reunís en cada edició representants de l'associació valenciana amb l'objectiu de fomentar el debat i l'intercanvi d'idees.